Fa 13 anys que Saldes es va quedar sense escola i des de llavors els infants del poble, de 304 habitants, han d'anar a Vallcebre. Al municipi tampoc hi ha llar d'infants i no n'hi pot haver, precisament perquè no té escola. Per solucionar aquest greuge s'ha decidit obrir un espai per a infants de 0 a 6 anys. L'Ajuntament ha cedit un espai de l'antiga escola i ha assumit els costos mentre que les famílies han fet les obres per condicionar-lo. Xavier Casadesús és un pare de bessons i d'una nena de 7 anys que estudia a l'escola de Vallcebre. Sense aquest espai familiar no hi ha cap més alternativa perquè a Vallcebre tampoc hi ha llar d'infants. Per mi, clar, portar-los aquí em permet poder treballar, ¿vale? I a més que, clar, és complicat amb dos nens, a part que tinc una altra filla que té 7 anys, vale, i va a l'escola de Vallcebre també. I clar, i portar-los amb taxi fins allà a Vallcebre, pues, nens tan petits, és complicat. Vale? I llavors per això l'obrir aquí ens ha facilitat poder tenir-los a prop de casa. Ara hi tenen 5 infants i n'esperen 2 més aviat. Però l'espai podria arribar a acollir una desena de nens de fins a 6 anys, que són els que ja hi ha al poble. Al capdavant de l'espai hi ha Anna Prat. Fins ara feia casals d'estiu al poble i les famílies li van proposar passar a fer l'acompanyament dels infants durant tot l'any. Un espai per trobar-se entre iguals, no? No és el mateix estar a casa amb uns germans més grans que poder tenir un espai on trobar-te amb altres infants de la mateixa edat i on poder-se relacionar, on poder créixer i on poder estar en un ambient preparat per ells també, no? On tot és al seu abast, amb un joc lliure, amb un joc que poden córrer com ells vulguin i jo estic aquí doncs, per acompanyar-los a ells. Per la seva banda, l'alcalde de Saldes, Moisès Massanes, ha lamentat no haver aconseguit encaixar jurídicament l'obertura de la llar d'infants per no tenir escola. Qualsevol poble, si vol sobreviure, necessita tenir serveis. I els que estem a govern, en qualsevol cas i del color que siguis, el que has d'intentar és governar pels ciutadans del teu poble. I, per tant, un servei tan essencial com l'escola és evident que salva un poble i és evident que és necessari tenir-lo, perquè si no tenim una franja d'edat de gent que no podem retenir en el municipi. Però una escola és evident que salva un poble, segons Massanes. És per això que, en paral·lel, estan treballant en un projecte de recuperació de pisos municipals amb la idea de baixar la mitjana d'edat i atraure més població.